Presentem Entre Dones, un llibre col·lectiu que ha estat publicat per Balandra Edició i és un recull de treballs d'escriptores tan destacades com Núria Cadenes, Isabel Canet Ferrer, Mercè Climent, Maria Josep Escrivà, Isabel García Canet, Pepa Guardiola, Carme Manuel, Anna Moner, Iris Picó i Raquel Ricard, que ha estat publicat per Balandra Edicions amb una editora, a més, que és Àfrica Ramírez. Benvingudes Raquel, benvingudes Carmen, Mercè i Pepa. Raquel, tu eres la instigadora. Com va sorgir la idea del llibre? Pues sí, soc la instigadora, estic molt contenta del resultat. La veritat que la història és, diríem, una història literària, perquè jo havia llegit, estava llegint Vides planes de Maria Ibars Ibars i buscant coses d'escriptores valencianes vaig trobar una tesi que estava penjada en internet de Maria La Cueva, que ha fet l'epíleg del llibre, en el qual ella parlava un poc de les dones escriptores de la postguerra, les dones escriptores valencianes, i explicava un poc com aquestes dones no s'havien arribat a conèixer personalment. O sigui, havien conegut els seus escrits, però no s'havia donat l'ocasió ni hi havia un ambient cultural que hagués permès que aquesta relació haguera pogut donar-se. Això me va impactar, me va fer pensar que ara en som moltes escrivint i que potser pues, estem cadascuna en el nostre escriptori allí amagades, perquè escriure és una faena solitària, i que no m'agradaria que això se poguera tornar a dir i que poguera tornar a passar. Llavors pues, bueno, vaig pensar en dones que escrivien, vaig escriure'ls una carta electrònica a cadascuna intentant seduir-les, i la veritat que la sorpresa fou que totes varen dir que sí. Vaig pensar una editora, vaig pensar en Àfrica tot seguit, la veritat que li ho comenti també a Francesc Calafat, que saps que és un gran animador de les lletres valencianes, i em va dir una bona idea, parla en Àfrica, i Àfrica va dir també tot seguit que sí. Després vingué la gran sorpresa de també li vaig escriure a Maria La Cueva, la vaig buscar per internet, vaig trobar que estava en Alemanya, i bueno, ella va vindre, mos van fer una trobada, Àfrica, ella i jo, li van proposar que escrivira alguna cosa sobre el projecte, i la veritat que bueno, ha sigut tot redó, facilíssim, ràpid, perquè l'aventura comença en novembre i estem en abril en el llibre Entre les mans. Com ha estat el treball? Marcar les temàtiques, donar les llibertats, marcar el nombre de caràcters? Bueno, el número de caràcters, pues, sí que vaig parlar en Àfrica, la veritat que hauria, ja, totes les que som, però hi ha més escriptores, però clar, el llibre també havia de tindre un número de pàgines, no podia estendre's molt més, i mos vam quedar en 10. Per tant, l'única premissa que hi havia era els caràcters, que eren 25.000 caràcters, 25.200 exactament, i que la temàtica era lliure, però que fos una relació entre dones, la que cadascuna volguera, no? Les protagonistes femenines i una relació entre elles. I això ha estat tot. Bueno, la meva narració es diu... És la número 10, és la que tanca. Pues, Despullades és un relat en què intente fer una reflexió sobre la bellesa en ve alta i la bellesa en ve baixa, sobre el cos, aquesta degradació, aquesta relació i bueno, moltes més coses que s'entreveuen per ahir. No? Carme Manuel, Stabat Mater Dolorosa, Justa Crutcher, Lacrimosa. Exactament. Molt bé, molt bé. Molt bé, molt bé. Tu ho saps. Com va sorgir la idea de Stabat Mater? Molt musical. Sí, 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 molt musical, del segle XIII. Bé, la idea sorgís perquè Raquel ens invita i ens diu que podem escriure els caràcters que ella ha dit, és a dir, unes 12 planes, més o menys, podem escriure sobre la relació entre dones. I aleshores jo vaig triar la relació entre mares i filles. I les relacions també d'amor, però també d'odi, la dificultat d'aquestes relacions, que sempre són perverses. Que és una constant en la teua narrativa. Sí, bé, en el que jo he fet fins ara crec que és una constant i és un tema que m'agradaria continuar resseguint i escorcollant,
perquè és un tema universal i que ens afecta d'alguna manera, sempre ens afecta perquè sempre hem tingut una mare, sempre hem tingut una mare, però també hem tingut un pare. I el meu conte parla d'això, d'aquesta possibilitat de no ser la mare perfecta. I l'Stabat Mater? El Stabat Mater, bueno, tu saps que això que és la figura de la mare de Déu, és el patiment de la mare de Déu quan veu el seu fill amb el calvari, el sofriment. Què passa? Realment hauríem de ser figures com Stabat Mater o tenim també les possibilitats de ser altra cosa més enllà d'aquesta figura de la dolorosa? Me fa molta gràcia perquè t'he de confessar una debilitat meua, eh? Soc col·leccionista de Stabat Mater. Sí. Tinc debilitat per pergoles, bueno, pues, però Rossini també no està malament. Molt bé. A veure què et sembla el relat. Mercè, i el teu? Bé, el meu també tracta també la maternitat, però des d'un altre punt de vista. Jo en algunes obres meues, bé, més ben dit en moltes, perquè els escriptors al final tractem els nostres fantasmes, havia tractat molt la relació pare-filla, segurament perquè mon pare havia faltat i per a superar una miqueta aquest dolor havia escrit obsessivament sobre això, però esta vegada és un aire fresc i he escrit sobre la relació entre mare i filla, però des del punt de vista del nadó encara no nascut, perquè clar, si tu t'es dona la casualitat que estic embarassada, no? I quan Raquel em fa la proposta, jo com sempre faig, vaig deixar el cap un poc en stand-by perquè m'acudiren idees, però es veu que jo només tenia una idea que era el xiquet o la xiqueta que em creixia a dintre. Jo desitjava molt que fos una xiqueta, però jo no sabia el que tenia, i vaig començar a escriure este conte imaginant-me que era una xiqueta, que la xiqueta m'escrivia el conte, i vaig posar el punt i final justament el dia que em vaig fer l'ecografia de les 21 setmanes i em digueren que efectivament era una xiqueta, i així el conte recobrava més sentit, no? Però no és solament això, sinó també és una reflexió al voltant del procés creatiu que tant ens angoixa de vegades als escriptors i de la importància de no solament la història que es conta, sinó de l'estil literari, de com s'estructura una història, i també hi ha una reflexió al voltant de tot això. I el teu, Pepa? Bé, el meu seria una tercera perspectiva de la maternitat. La meva mare desapareix ja, la meva mare s'independitza d'alguna manera. El títol és On ets mare? Ja es tracta d'una dona major que ha fet tot el que ha pogut per la seva família, per els seus fills, ha patit moltes circumstàncies determinades, és una dona normal, treballadora, del que ens podríem considerar avui en dia del món quotidià, de les dones que treballen i que es busquen la vida per a poder eixir endavant en independència, que sí que va buscant la seva llibertat i que en un moment determinat decideix tindre la seva llibertat pràcticament per complet i desapareix. Al voltant d'aquesta desaparició gira tot el conte de la família, de les veïnes, de molta gent que l'estima perquè està donant fent molt per tots, i ara quan ha desaparegut pues, la busquen i volen saber què ha passat en ella i estem en que li hagi passat el pitjor, però no contaré més. No. Són personatges, repetits quotidians, són personatges de dones molt senzills, molt de la vida del segle XXI, dones treballadores, dones que es busquen, que mantenen la família, que tenen que cuidar dels majors, dels menuts, que treballen alhora, però que en un moment determinat saben també buscar la seva independència, la seva llibertat. Crec que dins del que és el microcosmos de personatges tan senzills que presenta, són autèntiques heroïnes, conforme som avui en dia la majoria de dones, som autèntiques heroïnes i que la literatura les ha de reflectir. Hem d'omplir el buit dins del món literari de totes aquestes dones i sobretot en una visió de dona conforme manté el llibre. Les dones tenim unes experiències com a escriptores diferents als que puguen reflectir els homes escriptors, i crec que la importància d'aquest llibre i de molts llibres com aquests és que la societat es reflectisca dins del món literari sota la perspectiva de les dones. Sí, perquè es parla molt de dones escriptores, però després realment mires els catàlegs i no hi ha tantes. Raquel. Jo he fet un recompte de les escriptores que han publicat en el País Valencià enguany.
I en literatura infantil, que normalment és sempre hi ha més tant percent, enguany ha baixat, però no arribem al 25% en total. Si sumem poesia, narrativa infantil, narrativa, traducció, no arribem. I si llevem la literatura infantil encara reduïs molt més. Encara baixa més. Baixa més i a més hi ha menys ressò, sempre. Vull dir, has de buscar-los, els llibres. Si se fa un reportatge en qualsevol diari i dis-nos els 10 llibres que més t'han agradat, tu llitges i no en trobes, no trobes escriptores. En els programes, abans ho parlava amb Carme, no? En els programes d'estudis, en els batxillerats, etc. O sigui, la literatura universal, no hi ha dones escriptores. I la literatura està plena de dones que escrivim. O sigui, que és necessari visibilitzar. I després tenim un buit, per exemple, en el cas de les dones en la literatura valenciana. Se parla sempre de Sor Isabel de Villena i tenim un buit, fins que arriba Maria Benito, pràcticament inexistent, no? Però sí que estaven. Sí que estaven i escrivien, i de fet este llibre, per exemple, que te dic jo que estava llegint, es busquen llibreries de vell perquè no estan. Ara s'ha reeditat el llibre de matèria de Bretanya, però o sigui, tots aquests llibres que estan molt bé, estan descatalogats, inexistents, i ja t'he dit que has de buscar la literatura sempre pels racons, siguen que bueno, que n'hi ha moltíssimes coses. Bueno, Carme podria dir més. No, però no tenim ja temps. Però sí, però parlem sobretot també, ja per acabar, de la portada. Una portada molt especial d'uns artistes plàstics que fan tàndem, que és Anna Moner i Sebastián Carratalà. Efectivament, a més Anna participa també com a autora, o sigui que té una implicació doble també en el llibre. I després ja, bueno, estem així les quatre, però... Núria Cadenes, Isabel Canet, Maria Josep Escrivà... 10 escriptores, 10 visions diferents, 10 estils, vull dir que jo crec que és un llibre interessant perquè ofereix una perspectiva molt... I una gran antologia de la literatura feta per dones al País Valencià. Sí. Sí. Hi haurà una continuïtat? Això espero jo. Ja des d'ací vaig invitant. De moment ens quedem entre dones, aquestes 10 veus, així tenim representades 4. Gràcies Carme, gràcies Raquel, gràcies Mercè, gràcies Pepa. Molt d'èxit i així continuant juntant tots perquè les dones escriptores al País Valencià tinguin visibilitat. Moltes gràcies.